De petita vaig estar envoltada de moltes dones científiques i crec que això ha marcat el meu futur professional. Per tal de donar visibilitat a que són moltes les dones científiques i per tal de que nenes i nens puguin preguntar a les científiques, despertant així la seva curiositat. Crec que participar a científicas és important per mostrar a los més joves que qualsevol pot ser científica. Podem contribuir a que els nens i les nenes vegin que poden tenir un futur ple de ciència. Col·laborar amb el projecte Ciències Científiques és important per incentivar les vocacions entre els més joves, per crear referents i sobretot per apropar-nos a la societat. Perquè els estudiants tinguin l'ocasió de posar cara a la ciència, veure-la des d'una perspectiva femenina i resoldre molts dubtes. Per apropar la ciència als més petits i que vegin que si els agrada està al seu abast. Espero poder transmetre la meva il·lusió per la recerca a través de les xerrades de científiques i ser també una referent pels nens i les nenes com les referents que vaig tenir